Els soldats del governador romà es van endur Jesús dins el palau i reuniren al seu voltant tota la cohort. Salve, rei dels jueus! Pare, perdona els que no saben el que fan. Ell, que va salvar-ne d'altres, que se salvi a si mateix, si és el Messies de Déu, l'elegit. Si ets el rei dels jueus, salva't a tu mateix! No ets el Messies? Doncs salva't a tu mateix i a nosaltres! Tu tampoc no tens temor de Déu? Tu que sofreixes la mateixa pena? I nosaltres la sofrim justament, perquè rebem el que mereixen els nostres actes. Però aquest no ha fet res de mal. Jesús, recorda't de mi quan arribis al teu regne. T'ho asseguro, avui seràs amb mi al paradís. Dona, aquí tens el teu fill. Aquí tens la teva mare. Pare, confio el meu alè a les teves mans. És veritat. Aquest home era fill de Déu. Arribat al capvespre, vingué un home ric d'Arimatea que es deia Josep i era també deixeble de Jesús. Aquest anà a trobar Pilat per demanar-li el cos de Jesús i Pilat va manar que li donessin. Josep prengué el cos, l'embolcallà amb un llençol per estrenar i el va dipositar en un sepulcre nou que ell s'havia fet tallar a la roca. Després va fer rodolar una gran pedra a l'entrada del sepulcre i se n'anà. Aquell mateix diumenge, després de la mort de Jesús, dos dels deixebles feien camí cap a un poble anomenat Emmaús. Mentre conversaven, Jesús mateix se'ls va acostar,